Hola, em dic Néstor Ribes i em dedico a la fotografia documental i d'autor i aquest és el meu darrer llibre titulat Ament. És un llibre 100% fotogràfic i una narració visual en la qual vol ser un reconeixement cap a una generació que resisteix a la solitud i a la duresa de la vida rural en un petit poble de muntanya. Entre els boscos i les petites zones de cultiu, rere les esquerdes d'unes vistes marcades per l'austeritat i les creences religioses, es mostren les arrels dels fruits que ells i elles van mantenir. El record llargament sentit dels que se'n van anar marca els rostres en els quals treu al cap una lucidesa mai perduda. Ament és la imatge constant i repetida del pas a una altra realitat, una pregària a la vida de qui ja res espera, sabent per endavant que és l'última partida i que camina cap al lloc que li està des de sempre reservat, el pensament d'un final inevitable. Ara us intentaré ensenyar una miqueta a l'interior del llibre, però, bueno, veieu que és un disseny molt simple, amb un full vegetal, amb el nom, i el llibre comença amb una partida de cartes que vindria a ser una metàfora de la vida, que la vida és un joc amb un principi i un final, i al cap i a la fi és com la distracció i el moment d'oci que té aquesta gent gran més enllà d'anar a l'hort i com es, bueno, pues això, no? com es socialitzen i es relacionen amb l'altra gent gran del poble. I, bueno, aquí es ve una mica l'austeritat. És una llàstima que us hagi d'ensenyar el llibre així, però, bueno, us convido que entreu a la meva pàgina web, que és www.nestorribes.es, i allà veureu els meus projectes, entre ells aquest, i veureu totes les fotografies i com tot el sentit que tenen, perquè totes les fotografies estan ordenades i pensades, això, no?, d'una manera totalment lineal, on es crea un discurs i una narració entre elles, i és on cobra realment sentit. El llibre, òbviament, també, però ensenyar-lo per aquí és complicat. Aquí veieu que jugo amb díptics, també és una cosa que es va repetint al llarg del llibre, això, no?, com les parelles d'imatges, els diàlegs entre elles. I, bueno, també jugo amb poesia, que me la va escriure la Maria Àngels Carpintero, que és una dona d'Hospitalet, que sempre m'ajuda en els meus projectes i normalment jo fico la imatge i ella fica la lletra i li estic molt agraïda, la veritat. I, bueno, això, molt agraït, perdó. I mira, aquí teniu, bueno, seguiu veient exemples del que us deia, no? És una llàstima, torno a repetir, haver-ho d'ensenyar així, però degut a les circumstàncies i tot, bueno. I això, aquesta és una petita mostra, i si voleu seguir veure el projecte, us convido novament a la meva web, i allà ho podeu veure tot, i dedicar-li el temps que vulgueu, i veure una miqueta la meva mirada, les meves intencions com a fotògraf i això, no? Pues res, desitjo que us agradi, que passeu un bon Sant Jordi dintre d'aquestes circumstàncies tan atípiques, però bueno, que puguem disfrutar tots de la cultura, del dia del llibre i de la rosa, de la millor manera possible. Una abraçada.